És molt interessant en el cine la distància, no? Deixar passar les coses. És com el vi. També té el seu procés, no? Amb les vinyes que creix, amb els ceps, el raïm, la verema, després el seu procés de fermentació, d'embotellatge, i després s'han de deixar reposar les coses. I amb el cine és bastant semblant. El pas del temps i la influència que aquest exerceix en les relacions humanes és una de les grans preocupacions del cineasta Marc Retxa. Amant de la natura i dels seus ritmes, aquest franctirador audiovisual s'ha guanyat el reconeixement internacional amb títols com L'arbre de les cireres, Pau i el seu germà o Dies d'agost. A Petit Indi, la seva darrera pel·lícula, ens explica la història de l'Arnau, un adolescent tímid que es crea un món propi perquè no sap com encaixar en la realitat que l'envolta. Com era el Marc Retxa adolescent? I veig que hi ha molta similitud amb el personatge de l'Arnau. Substitueix la gàbia i la cadernera per una càmera de Super 8, però el jove empanat que no veu més enllà de la persiana i que viu en un món de paper i no li interessa el que hi ha al voltant, segurament s'assemblava molt al que jo feia quan tenia 11 anys i anava amb una càmera de Super 8. I què filmaves amb aquella càmera? Tinc rodada una mena de seqüela a la recerca de l'Arca Perduda, de l'Indiana Jones, rodat a la Serra de Collserola amb indígenes de veritat i amb un professor de gimnàstica de l'escola que tenia un cert semblant al Harrison Ford de l'època, no? Aquesta passió pel cinema et va dur a París a conèixer els teus ídols de la Nouvelle Vague. Ara ho recordo, pot fer una certa gràcia, però en aquell moment era una mica patètic, no? És a dir, un nano de 17 anys allà picant el timbre tot el dia del Robert Bresson, perquè és un admirador de les pel·lícules, i aquell senyor allà que estava fins als collons, no? I jo, i vostè què vol? Li dic, no, jo només vull estar amb vostè aquí davant, no? I estàvem allà mirant-nos, però clar, no parlàvem de res. Per mi no arribava a expressar-me més, estava col·lapsat. Si tu aimes les soirs de pluie, mon enfant, mon enfant. Amb el temps, curiosament, el teu cinema va captivar la crítica francesa. Jo sempre haig de subratllar que les primeres coses que vaig fer les van rebre molt bé aquí. És a dir, a França comencen a rebre bé les pel·lícules a partir de l'any 98 amb L'arbre de les cireres, que és quan s'estrena a França i aleshores esdevé com una mena d'explosió i aleshores doncs, molta gent s'apunta al carro. No? Ets un director exigent? El cine requereix gent d'una personalitat forta, gent que no sigui feble, que no sigui dependent dels altres i que tingui ja el seu univers fet i que tingui la seva vida segurament resolta, no? Amb aquest tipus de gent probablement segueixes fent més coses, no? De quin rodatge en guardes un record més intens? Especialment a Dies d'agost el que vam fer és treballar molt, perquè vam fer un rodatge que normalment jo faig en 8 setmanes, el vam fer en 4. Hi havia un aspecte que tothom va acabar esgotat i estava per allà mig en boles per allà mig del bosc amb la càmera i tothom allà seguint i vinga, endavant, i fota-li més i tal. Va ser com una mena de catarsis col·lectiva. Com acaba un nen de l'Hospitalet vivint en plena natura? El que em va fer anar a viure al camp va ser ma mare, que sempre quan érem petits havíem estat vivint en comunes, amunt i avall. Ens va ensenyar a estimar la natura i d'entendre les coses que hi havia al camp, la sensibilitat a l'hora de les olors, de les llums del paisatge, dels arbres. I a tu, quan no treballes en una pel·lícula, què t'agrada fer? I estic en silenci. M'agrada estar en silenci, després m'agrada estar amb el meu fill, que hi passo moltes hores i molts dies i que em deixin tranquil.